Hola, sóc la Núria Moya, del restaurant La Masia del Solà, de Monistrol de Calders, i avui us anem a preparar un milfolls de albergínia blanca amb verduretes i patata. Per fer la recepta necessitarem albergínia blanca, la farina, que la farem servir per arrebossar l'albergínia blanca, patata, ceba, pebrot vermell i pebrot verd, carbassó, espàrrec de marge, oli i una mica de sal, i per fer la crema de cama-secs, crema de llet i cama-secs, i si no en teniu podeu fer servir qualsevol bolet de temporada. Per començar pelarem la patata i la tallarem a rodanxes i ara anem a fregir-la. Quan estiguin doradetes les posarem en paper absorbent fins que s'escorri l'oli. Tallarem l'aubergínia i la enfarinarem, salarem una mica per a continuació fregir-la. Ja les deixarem en paper absorbent perquè tregui tot l'oli també. Ara començarem a tallar totes les verdures i llavors, quan les tinguem totes tallades, les passarem a punxar per la paella. Ara les tallarem totes a quadrets. Posem la ceba, els pebrots, el carbassó, els espàrrecs i una mica de sal. Ho deixarem uns minuts fins que estigui una mica doradet. Per fer la crema de bolets, rentarem els cama-secs, els posarem a la paella i saltejarem una mica. Quan els tenim saltejats, li tirarem la crema de llet tirarem una mica de sal a la crema de llet i deixarem que redueixi una mica. Hem deixat uns quants cama-secs per fer la presentació, ara els hem enfarinat una miqueta i els fregirem. Ara quan estiguin cruixents ja els traurem. I ara ja anem a muntar el plat. Posarem un mollo a dins el plat per poder-ho muntar. Per començar agafarem les patates, les posem a dins. Agafarem una mica de verduretes, agafarem l'aubergínia, més verduretes. I ara tornarem a posar més aubergínia. I ara ja ho desmutllarem. Posarem la crema de cama-secs per sobre. I els que hem fregit, arrossadets, a sobre. I ja el teniu. Que vagi de gust i fins una altra.